Bona vesprada a totes i benvingudes al canal de Twitch de l'Ibach. El meu nom és Jonathan i tornem una setmana més amb la secció de la xarxa jove, un espai en el que anem a poder xerrar sobre temes molt interessants i en especial amb persones arrelades al llarg del territori. Aquesta setmana, el tema que ens ocupa i sobre el que anem a parlar, no és altre que la participació juvenil. I qui millor per a parlar d'aquest tema que persones joves que participen de manera molt activa als seus municipis? Doncs és per això que esta vesprada contem amb Pedro, que ens acompanya en representació de l'associació juvenil El Olmo, d'Aras de los Olmos. També contem amb Héctor, Gabriela i Aitana, de l'agrupació jove local d'Antella, acompanyats per Josu Alemany i Cristina Marco, que són del Departament de Joventut de la Mancomunitat de la Ribera Alta. I, per últim, però no menys important, tenim a Joan i Carmen, que ens acompanyen des d'Àgora Jove de Bellreguard, acompanyades de Gemma Pellicer, tècnica de joventut de l'Ajuntament de Bellreguard. Bona vesprada a totes i benvingudes. Hola, bona vesprada. Hola. Abans de començar, això sí, agrair la vostra participació en el nostre programa i també volem recordar a la nostra audiència que pot fer-nos preguntes o aportacions a través del xat, ¿vale? Per tal que puguem contestar les possibles qüestions de tot el que se us sorgisca, no? I de tot el que van a comentar-nos les nostres convidades. Així que us animem a fer-nos molt de feedback i a donar-nos molt de caliu i d'amor en el programa d'avui. Bé, doncs dit això, per començar, a mi m'agradaria presentar-vos un poc més a les joves que avui ens acompanyen i per això us vaig a fer una xicoteta descripció de cadascun d'ells, d'acord? ¿Vale? En primer lloc, dir que l'agrupació local Jove d'Antella, que avui ens acompanya, es tracta d'un grup de joves residents al municipi d'Antella que amb el suport del Departament de Joventut de la Mancomunitat de la Ribera Alta i el recolzament de la Regidoria de Joventut s'han creat com un grup informal, no?, de joves molt actiu i dinàmic i el seu paper com a dinamitzadors de la vida comunitària està sent molt interessant. Si m'he deixat alguna cosa, no dubteu en tallar-me, no?, i de comentar-ho. Benvingudes, en aquest sentit, no?, a l'agrupació local Jove d'Antella. En segon lloc, presentar-vos, no?, i descriure-vos un poquet més a l'Àgora Jove del Reguard, que es tracta d'un grup informal de joves que ha vivenciat l'itinerari Cantera i actualment es troba immers a l'itinerari Creant Futur, un programa de participació juvenil. Estan desenvolupant el seu propi projecte d'acció juvenil i tenen l'expectativa de convertir-se en una associació juvenil. A més, les acompanya la tècnica de joventut de Bellreguard, Gemma, que és tot un referent amb més de 20 anys d'experiència en el desenvolupament d'estructures i estratègies per al foment de la participació juvenil. Benvingudes a vosaltres també. I per últim, ja us havíem avançat, que contem amb Pedro de l'associació ASOJU. Es tracta d'una associació juvenil ubicada a Aras de los Olmos. Aras de los Olmos és un municipi d'apenes 300 habitants, no? Però que aquesta associació podem dir que té una trajectòria de 30 anys. I des de la seva activitat més destacable, no?, entre 2018 i 2022, podem dir que ha sigut una associació molt activa i que han organitzat una multitud d'activitats culturals d'oci i de sensibilització i amb un gran impacte comunitari. El grup de joves, vos podem contar, que va fer aquestes accions ja ha passat, no?, i estan ara en un procés de relleu generacional. Així que moltíssimes gràcies, Pedro, per acompanyar-nos. I benvingudes a les tres vessants de la participació juvenil que tenim avui amb nosaltres. Si voleu, jo he pensat, no?, que per a poder parlar un poc de tot i que no us deixem res en el tinter, perquè la participació juvenil és molt important i segur que al nostre públic, a la nostra audiència, va interessar-li molt, podem començar, si vos pareix bé, per com ha sorgit un poc des de les tres agrupacions la idea d'associar-se o d'ajuntar-se en el cas de, no?, les agrupacions locals que encara no estan constituïdes com una associació formal. Perquè sempre, no?, sobretot els professionals de joventut, ens interessa molt conèixer quin és el motor que mou a les joves a ajuntar-se.
No sé, si voleu, establim un ordre també per a poder parlar i que cadascuna conte la seva experiència. Si voleu, podem començar per l'agrupació local Jove d'Antella, seguidament Agora Juvenil de Reguard i acabarem amb Pedro. Us sembla bé que ho fem així? Mm-hmm. Doncs endavant. La primera pregunta, per dir-ho així d'alguna manera, no? Com ha sorgit la idea d'associar-se en el cas de les Joves d'Antella? Val. Doncs en el nostre cas, des de la Mancomunitat de la Ribera Alta, des que es va crear el Departament de Joventut l'any 2019, es porta treballant l'educació en la participació, implementant programes com el de corresponsals juvenils als centres educatius i municipis de la Ribera Alta. A més d'aquesta tasca, l'any 2022 es decideix iniciar un procés d'intervenció comunitària als municipis menors de la comarca per tal d'impulsar el que seria, no?, la participació juvenil a aquests pobles. I en el cas del municipi d'Antella, el procés participatiu va consistir en realitzar una primera reunió amb la regidoria de joventut i l'alcaldia per traslladar-los quin era el nostre objectiu i que foren sabedors de la nostra intervenció al seu territori. I, bueno, tot seguit es va convocar una segona reunió on van acudir joves actius. Va haver també una gran implicació de la regidoria de joventut i l'alcaldessa de l'Ajuntament. En aquest cas, participaren 5 joves del municipi que sentien la necessitat de ser tinguts en compte a totes aquelles activitats que van dirigides a la joventut. Aquesta reunió es va acordar que calia passar a l'acció, es va valorar la possibilitat de fer un fòrum jove local i es va decidir difondre el procés participatiu entre joves del poble. Més avant, es va convocar una tercera reunió on participaren 7 joves actius, també associacions locals com l'Associació Seca i la Junta de Comparses, a més de la pròpia regidoria, alcaldia i també la Mancomunitat de la Ribera Alta. I va ser a partir d'aquesta tercera reunió on va sorgir la proposta de crear l'agrupació local Jove d'Antella, no? I bé, ara doncs, volem presentar-vos a Héctor Gabriel Ayetana de l'agrupació local Jove i jo us contaré un poc més com va ser tot això. Pues, una volta ja teníem l'agrupació creada, crearem un grup de WhatsApp i començarem a parlar, pues, de quedar i fer una agrupació, o sigui, fer una reunió ja com a agrupació Jove, on li posarem nom, elegirem un logotip i més o menys ens organitzarem. Molt bé. Benvingudes, eh? Molt bé. En el cas... voleu contar-nos alguna cosa més? No sé si vos havia interromput. No, està tot. Molt bé, moltíssimes gràcies. En el cas de, no, com havíem decidit, ordre, en el cas de l'Àgora Jove, de Reguard. Hola, bueno, para contextualizar un poc el grup que avui mos acompanya i que és un grup meravellós, jo estic desvanida en ells, ¿vale? M'agradaria contextualitzar un poc el treball que hem fet des de l'Ajuntament de Reguard i en concret des del Servei de Joventut durant el llarg del temps de la seva creació. Belreguard és un poble que té una trajectòria important en joventut, en treball en joves, i des de l'inici sempre hem apostat per la participació juvenil. D'una manera o una altra, la nostra essència era eixa. Però estava tot un poc desordenat. En el 2015 es constituir o es crea la regidoria de participació ciutadana i a partir d'ahir es dona un impuls important a l'ordenació i estructuració de totes les accions que s'havien fet en quant a participació, no només de joventut, sinó de la població en general. És que s'aprova el reglament de participació, creem el Consell de Xiquets i Xiquetes en el 2016 i a partir d'allí apostem per una línia d'educació en la participació. Vale? Volem que tindre un itinerari en el poble d'educació en la participació des d'infantil, des d'infància. Vale? Aleshores, una volta creat el Consell, detectem que hi ha un buit important en aquests espais de participació quan el xiquet passa ja a l'institut i es converteix en adolescent, perquè el nostre Consell està format per xiquets d'infància, vale? Fins a 12 anys.
I creem un programa d'educació a la participació des de l'institut, que l'anomenem Espavila't, i ahí abarca un poquet les figures de corresponsals, junta de delegats, i comencem a implantar l'itinerari Creant Futur d'Educació a la Participació. Després de 4 anys de recorregut i després també d'oferir espais a banda de formació, també espais de participació com fòrums, voluntariat i altres espais, sorgeix la idea de traure ja el gran futur de l'institut i es començarà a treballar en els joves des del municipi. I a partir d'ahir, una reunió que vam convocar, teníem clar que hi havia un grup de joves, un grup de joves important que havia participat en nosaltres i que podia ser, es podria interessar. Entonces ja estirem la canyeta i ja ha sorgit així este grupet que està representat per Joan i Carmen, que ara us contaran un poc més de la relació. Pues nosaltres, sobretot Joan i jo, des de menuts hem estat en la llar, fent voluntariat, en activitats, campaments i tot. I quan Gemma ens va dir de vindre ara, perquè ens va reunir un dia a nosaltres i a més joves del poble, que som actius, li van dir que sí, que ens pareixia superbé la idea, però no pensàvem que anava a anar tan lluny, que anava a estar tan bé acollit. No, és que vos han enganyat a que feu algo de... no? A que participeu. I vosaltres encantades a que vos enganyen d'aquesta manera, no? Molt bé, i què vos va motivar a voler participar un poc? Pues, conèixer a gent com vosaltres que tinga aquestes ganes. Perquè un exemple que van tindre, que no mos ho esperava, va ser anar a Itàlia, d'un intercanvi. I va ser com això, un grup desconegut en què pensaven que seria difícil que aconseguir-ho, però al final va rodant, ens ho van traure. I això és el que ens ha motivat altra vegada a fer-ho. Molt bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies per contar-nos com han sigut els vostres inicis i en el cas de Pedro, ja com també una associació ja, no?, formalment constituïda, amb una trayectoria de 30 años, recordé. En nuestro caso, claro, cuando mi generación entró en la asociación ya llevaba un recorrido de 20 años. Entonces, al final, la particularidad que tenía eso es que nosotros, como niños y niñas del municipio, habíamos disfrutado de las actividades que realizaba la asociación, ¿no?, los que eran los mayores en este momento para nosotros. Y claro, habíamos disfrutado de eso y al final eso pues te pica un poco el gusanillo, ¿no?, de luego poder formar parte de eso y hacer tú también esas actividades. Y así es como ha ido funcionando la asociación estos 30 años. Pues en el momento en el que un grupo motor salía, la siguiente generación tomaba el relevo. Y eso es lo que hicimos nosotros. Y ya si realmente si te remontas a la historia de la asociación, todo parte realmente, es curioso, de un elemento del franquismo, que eran los teleclubs que se mandaban construir en los municipios pues para que el mensaje de la dictadura llegara a todas partes. Pero bueno, como tengo entendido que pasó muchos teleclubs, al final se convertían más en un centro cultural en el que la gente iba a leer, a ver cine. Y claro, eso al final en los años 80 lo que pasó es que el Ministerio de Cultura mandó una circular y dijo cualquier teleclub que se convierta en centro cultural tendrá ayudas, ¿no? Entonces, la gente del pueblo vio eso como una oportunidad y se convirtió el teleclub en un centro cultural. Y luego ya en los 90 pasó a ser asociación hasta el día de hoy, que han sido los 30 años que llevamos. Interesantíssim. Bueno, abans de continuar, m'agradaria dir-vos que ja teniu fans, perquè ja estan comentant-nos per el xat moltes coses, i ja hi ha molta gent, no?, superanimada, saludant-vos, i en alguns casos ja estan fent una sèrie de, per favor, que volen saber què ha fet o vol fer la joventut d'Antella, per exemple. Enhorabona per la vostra iniciativa, vos donen l'enhorabona en aquest cas. Gràcies. També ens informen que estan veient-vos des de Guadassuar, eh? Guadactius està veient-nos. I també el Yuyu comenta que quina meravella de joves, dona gust escoltar-vos i més gent jove així de motivada com vosaltres. Ai, per suport, mira, als joves de Guadassuar els encantaria anar a Bellreguard. Estan convidats.
Moltíssimes gràcies. Sabeu que podeu continuar fent-nos aportacions a través del chat. Si voleu, continuem seguint un poc, perquè una altra de les coses que a mi me sembla molt interessant és que ens expliqueu també, perquè ja ens heu explicat com ha sorgit la idea d'ajuntar-se, però també que ens expliqueu un poquet com s'organitzeu. O sigui, ja una vegada tenim clar que volem juntar-nos per a fer qualsevol cosa, com ens organitzem, no? En aquest sentit. En el cas d'Antella, per seguir el mateix ordre, com s'organitzeu vosaltres? Doncs nosaltres actualment som 5 membres i estem organitzats en 4 càrrecs. El de president, vicepresident, xarxes socials i tresorer. El funcionament de l'agrupació recau sobre una mateixa persona, encara que ens agradaria funcionar amb els rols i les tasques ben repartides i de manera més igualitària. Per aquest motiu, ens agradaria que tots tinguérem les funcions al mateix nivell. Nosaltres ens reunim al Centre Cultural de la Rosera, que compartim amb els festers i que és un espai que ens ha cedit l'Ajuntament. Molt bé. O sigui, una estructura ja, i ja, tot i que sou un grup informal, ja heu decidit una sèrie de càrrecs molt interessant per a repartir-se un poc les tasques. Genial. En el cas de l'Àgora, jove? Primer que tot hem de dir que acabem de començar i estem encara organitzant-nos un poc. Som un grup de gent, de joves, gent joves, de 16 a 20 anys. I som 23 persones, això són moltes. Entonces, els divendres, que és quan quedem, pues no podem venir tots, però no passa res. Si no venim tots un divendres, és que no han vingut venint l'altre. Quan puguem, vinguem. Però de normal, pues bueno, ahí estem. I es reunim a la llar, que es deixen així una sala, i fem sessions durant 2 hores, 3, està bé, veient que està bé, i pues ahí ja ho fem tot. També dic que hi ha una assemblea, però quan fem alguna activitat ens dividim les tasques en grup. Tipo un grup que està de les xarxes, així no. I ara mateix estem fent una pluja d'idees per a les activitats que tenim pensades fer i volem convertir-nos en una associació. Per això ens hem creat comptes a les xarxes socials. Molt bé, molt bé. No desveleu del tot, que ara després vos vull preguntar que quines activitats teniu entre mans. Una que guarda-teu en la recàmera i ara ens heu compte. I Pedro, bueno, clar, pues, lo teu ja és algo molt més formal. Claro, como estaban comentando, a nivel formal, la junta directiva, ¿no? Con la presidenta, vicepresidente, tesorera, etcétera, ¿no? Lo que son los cargos oficiales. Pero sí que es verdad que como, bueno, somos poca gente, porque al final éramos 20 personas en total en el grupo, pero luego quien está allí haciendo cosas, a lo mejor éramos, no sé, 7 o algo así. Entonces, al final era todo como muy fluido, ¿no? Quien estaba allí, quien tenía esa disponibilidad y pues eso, según las habilidades de cada uno, quien estuviera por allí. Y bueno, en ese sentido también tuvimos suerte de que el ayuntamiento del municipio cede un espacio por asociación. Y entonces teníamos nuestro propio espacio autogestionado y al final pues sí, era una segunda casa. Y si no estábamos organizando cosas de la propia asociación, estábamos pasando nuestro ocio y nuestro tiempo libre, vaya. Y al final pues eso era súper fluido. Genial. Muy bien. Gracias. Y ahora sí, ¿no? Un poco coneguem ya también la estructura, cómo se organizeu. Ahora sí, podeu hacer una promoción, ¿no? Y volen conocer todo el que programeu, ¿no? Desde la agrupación o desde la asociación. ¿Qué teniu entre mans allí Antella, ahora mateixa? ¿Quines activitats heu promogut ya? Pues ya heu realizat, vull dir. Sí, a dia d'avui, sobre portar poc de temps, jo crec que han fet una barbaritat de coses a nivell de que el poble també és xocotet i tot. Hem participat en el Fòrum Jove de la Ribera Alta. Com a primer acte que vam fer, vam participar en el 9 d'octubre, on vam poder fer una xicoteta presentació. Ara participarem i seguim participant en l'Escola Municipal de Teatre d'Antella, un poquet com a agrupació. Hem organitzat 2 cinemes, una Halloween i una altra pel Nadal. Vesprades de xocs de taula, també vam commemorar el Dia contra la Violència de Gènere, hem fet caminates culturals, tallers de decoració per als més menuts, participarem a la fira del nostre poble.
hem organitzat berenars, un per a Sant Antoni i un altre per a Carnestoltes, on també, i també realitzarem per a Carnestoltes una volta de disfresses. Uau! Poquet, eh? Molt bé. Des de l'Àgora Jove? Tampoc amb vosaltres. No, però nosaltres portem una, però ja ho he dit antes, que portem poc de temps. I el que vam fer va ser en el Mundial de Japó, que va ser, vam projectar a la Llar Juvenil el partit Espanya-Marroc. I això, tot això incluït un berenar i en beguda i tot. I la veritat que no s'esperaven que es queda tan bé. Va vindre, estava tota la sala petar. I però bueno, ens vam sentir supercontents, perquè no ens ho esperàvem. Això és l'activitat que vam fer. Dóna molta satisfacció, veritat, quan organitzes una activitat i que ve tanta gent i que s'ho passa tan bé, no? Molt bé, i Pedro? Bueno, nosotros... un poquet. Lo que es mi generación, hemos estado 10 años en la asociación, entonces, claro, ha dado tiempo a muchas cosas. Te voy a comentar un poco las últimas que hemos hecho, que ha sido, hicimos dos juegos de rol para Halloween. Uno era el asesinato en la mansión, que era como un Cluedo en vivo, donde participaba la gente del pueblo. Hicimos un apocalipsis zombie también, que recibió un premio del IBAG, el premio 1000% para iniciativas juveniles. También hemos hecho un escape room, por donde pasaron 100 personas, grupos de 3 y 5, por ahí. ¿Qué más hemos hecho? Hemos hecho el Enamoraras, que era poner un buzón en San Valentín, para San Valentín, para que la gente mandase cartas, ¿no? Pero un poco intentando quitar esta connotación más romántica, de amor romántico, sino incentivando que fuera para amigos, para familiares, incluso había para poder mandarle al pueblo también, ¿no? Como no sé, nos llegaron poemas muy chulos también. Entonces luego todo esto se quedaba en San Valentín, se repartían las cartas y las que eran para el pueblo, dedicadas para el municipio, se leían allí en voz alta. Entonces eso está muy guay también. ¿Qué más hemos hecho? Bueno, lo hemos hecho muchos juegos para niños, hemos hecho muchas cosas. Hemos hecho gincanas, juegos tradicionales, sesiones de cine, acampadas... Y no sé si me dejo alguna cosa, es que hemos hecho muchas cosas. Bueno, a mí personalmente me encanta el nombre de Enamoraras, ¿no? Que es el joc de paraules entre amor y aras, de Aras de los Olmos, ¿no? De, sí. Y eso de, ¿no? De redactarle una carta de amor al teu poble, es yo... Clar, que jo també soc de l'àmbit rural, d'una població xocoteta. Això és molt, una iniciativa, per a mi, la veritat, que molt bonica. Sí, fue muy guay. A la gente le gustó mucho. Que guay, que guay. Bé, doncs, una vegada ja s'heu ficat entre mans, no? I heu organitzat una activitat que ja he vist que s'heu atrevit a la programació i a l'execució d'activitats. A partir d'ahí, ara, a què aneu a atrevir-se, no? Quines propostes teniu ara entre mans per a fer d'ara endavant? Seguim en el mateix ordre, correcte, molt bé. Després de la celebració de Carnestoltes, no hem pensat res més, no tenim res planificat, però per a Pasqua ens agradaria realitzar algunes activitats. Està per concretar encara. Molt bé. Si vos ocorreixin alguna... que se vos va quedar de totes aquelles que heu fet? Pues com a gran activitat ens agradaria fer un viatge a PortAventura. Ahir a Pasqua també dona la casualitat de que podem dir que fem com el mig any de l'agrupació, perquè encara no portem un any. Entonces, pues està això un poquet en l'aire, no està encara res concretat. Molt bé. I a veure, Reguard, què teniu entre mans? Quines propostes aneu a fer? Nosaltres ara mateix estem centrats en un tipus de wipeout terrestre en el que, bàsicament, pues, els concursants, que són grups de gent, tindran que passar proves físiques i d'habilitats i guanyaran un premi. I en el que guanyem, en els beneficis, volem financiar-nos un viatge en estiu per a fer el Camino de Santiago. Super. Lo de wipeout és... com el programa, no? De sí, terrestre, no? Ah, molt bé, molt bé. I en el cas d'Asojo?
Claro, nosotros acabamos de salir de la asociación y ahora ya le toca a los nuevos. Entonces depende un poco de lo que quieran hacer ellos, si quieren mantener lo que hacíamos, si quieren hacer cosas nuevas. Entonces eso ya dependerá de lo que decidan. Lo último que hicimos nosotras antes de salir fue la celebración del 30 aniversario. Y lo que hicimos fue un poco recuperar la historia de la asociación con los testimonios de la gente que había pasado durante los 30 años, había formado parte de la asociación. Y eso al final concluyó en un vídeo, ¿no?, con todas estas entrevistas y una revista que editamos. Que en momento de spam lo podéis encontrar en nuestro Instagram. En el link de la bio tenéis la revista y el vídeo para poder verlo si queréis verlo. Todo, aquí cabe todo, si es este tipo de spam, cabe todo, por supuesto. Así, desde aquí animamos, ¿no? Animemos a nuestra audiencia que puga visualitzar el contingut que vau preparar per al 30 aniversari, per suposat. Molt bé, i bueno, clar, forma part, no, del relleu en una associació, no, que esperem que continuï igual d'activa de lo que ha sigut, no, durant aquests 30 anys. No? I molt bé, i en totes aquestes propostes i de les activitats que ja heu realitzat, què penseu vosaltres, no? O com està siguent la resposta de la gent del vostre municipi? És a dir, com la viviu? Sentiu que teniu el seu recolzament o que, per el contrari, directament no són tan participatives amb tot allò que desenvolupeu des dels grups locals? Pues en el cas d'Antella, la resposta de la gent està siguent superpositiva. Podríem destacar-la espectacular. Amb totes les activitats que organitzem i damunt participació, interès. Nosaltres això ho vivim amb molta il·lusió i ho gaudim molt, la seva participació, i sentim que tenim el seu recolzament a l'hora de cada activitat. Molt guai, genial, genial. Bueno, nosaltres també estem supercontents. Sobretot en la llar juvenil i en l'Ajuntament, per els espais que es donen, els espais i els recursos i tot. També molt amb una mare d'una companya nostra, perquè es va ajudar molt amb el logo, que s'ha quedat espectacular, i ens el va ella retocar i tot. Entonces estem molt contents amb ella també. Molt bé, des d'ací li enviem també moltes gràcies per participar i de, no? I d'ajudar a la nostra joventut a que continuï sent il·lusionada. I Pedro? Es que el feedback ese reconforta muchísimo siempre. Totalmente. No sé, en nuestro caso siempre ha sido muy positiva la respuesta. De hecho, acabamos una actividad y ya nos preguntaban que cuánto era la siguiente. Y claro, no puede ser tampoco, pero sí, sí, era como que reconfortaba mucho. Pero sí que es verdad que a nivel general, no sé si lo sentís así, pero yo creo que a nivel general, con las iniciativas juveniles, se tiene un poco de desconfianza siempre, ¿no? Al público en general de que la gente joven podamos liderar proyectos así o llevar a cabo proyectos así. Y bueno, yo creo que al final se demuestra aquí hoy y se demuestra con las actividades que estáis comentando que tenemos ganas de hacer cosas, que podemos hacer cosas y que se demuestra, vaya. Y yo creo que al final lo importante es eso y que acaba al final la gente viéndolo y dándose ese feedback positivo. Efectivamente, y el ejemplo en este sentido, el ejemplo el tenemos así, ¿no? Vull dir, a veces es peca, ¿no? Y es digo que la gente joven no te ganes o que no está involucrada o que no te ganes de participar. Y así tenemos un ejemplo totalmente contrario, ¿no? A ese argumento o a ese alegato que se fa desafavorint la participación juvenil. I hem de motivar-nos i a crear estructures de participació juvenil allà als municipis on no hi ha i mostrar el vostre exemple de què és possible, no? I en relació a això, ara em toca preguntar-vos, no? Que si vos heu trobat alguna vegada alguna dificultat, no? A l'hora de desenvolupar les vostres activitats que heu estat comentant, no? Com a associació o com a joves organitzades. La veritat sí que hem tingut bastants problemes, però sobretot amb els permisos i responsabilitats, ja que és de veres que són menors. També altres dificultats, com ara la falta de col·laboració d'alguns membres i a l'hora de desenvolupar l'activitat. També, entre altres problemes, les responsabilitats.
Molt bé. Sí, clar. La burocràcia a voltes és un poc complicada. I més en tema de menors. Sí. És així. En cas de joves de Berreguard. Bueno, pues nosaltres, en el que més hem tingut un problema ha sigut en consolidar el grup, perquè hi ha molta varietat d'edat i molts diferents tipus de gustos i tot, i va ser un poc complicat, però al final es va treure. Molt bé, sí, és un altre tema. També quan som un grup tan nombrós de gent, perquè vosaltres vau comentar que éreu 23 joves, no? Clar, sí, i d'edat de 16, de 15 a 20, clar, i també n'hi ha diferents interessos, no? Però bueno, d'això tracta també l'assemblea, no?, un poc, de ficar-se d'acord i de voler tirar endavant coses. Molt bé. Pedro? En nuestro caso, uno de los problemas más grandes que encontramos fue la financiación, al principio un poco a nivel económico, porque arrastrábamos unas actividades que no eran subvencionables a nivel público, ¿no? Entonces, claro, al final era insostenible. Pero luego ya sí que tomamos un rumbo mucho más cultural, con actividades que se podían incluir en memorias para pedir subvenciones, etcétera, y bueno, evidentemente aquí es destacable el papel de las instituciones públicas, de los ayuntamientos, de los técnicos y las técnicas que hagan ese asesoramiento que es importante para nutrir las asociaciones, porque si no, no puedes hacer esa programación de actividades. Entonces yo creo que el más grande que nos encontramos al principio fue la financiación. Ya, otro tema recurrente también. Bueno, si volvemos, hacemos una lectura ràpida al chat, perquè ja, bueno, ja vos he dit que ja teniu, és que teniu fans ja, eh? O sea, ens estan comentant també moltes coses. Rurruepe diu, uau, quina agenda per totes aquestes activitats que esteu desenvolupant o que teniu ganes de desenvolupar. També comenta Asohu el Olmo, volem eixa memòria d'activitats. que guai Berreguard. En el cas de joves barra baixa MBM diu, que interessant, ens podríeu explicar millor en què consisteix el wipe out. I el Viral XJ diu, estic desitjant veure la revista de la història de El Olmo. Quina iniciativa tan bona. Bueno, voleu comentar primer, voleu contestar a explicar un poc millor en què consisteix el wipe out, així no, la nostra audiència pot entendre millor de què tracta. Vale. El wipeout estarà obert per al poble i per a la gent que vulgui, dels altres pobles, perquè Berreguard estem rodejats de carrer a carrer i és un altre poble. Miramar, Palmera... Entonces està obert per a qui siga. I volíem fer-ho en estiu, ahir l'aigüeta que entre bé i tot, i un temps que siga favorable pel joc. I consistirà, com ha dit Carmen, de dos parts, una física i l'altra d'habilitat. I seran els grups de quatre persones i n'hi haurà dos premis. S'arribarà a una final i entre els dos veurem quin és el guanyador. N'hi haurà dos premis, pel primer i pel segon. I així serà, més o menys, el que portem pensat. Molt guai. Jo també puc apuntar-me. Si vols, sí. Almenys aniré a visitar-vos, perquè és una iniciativa que la veritat que té molt bona pinta, té molt bona pinta. Molt bé, doncs ja ha passat un poc, no?, les dificultats que vos heu trobat a l'hora de desenvolupar la vostra activitat. Heu comentat que teniu entre mans, no?, però quines expectatives, no?, de projecte teniu? O sigui, què voleu aconseguir com a associació o grups de joves en el vostre municipi, no? Què voleu que se faci que tinguem un pes o una duració més llarga en el temps? Pues en el cas d'Antella, de cara al futur ens agradaria aconseguir ser una associació i que la gent ens conega per el nostre treball i dedicació al poble. Ens agradaria aconseguir que la gent del poble i sobretot els joves participar en les activitats que fem, que ja ho fan, però destacar-ho. I com a agrupació ens agradaria, a part de ser una associació, ens agradaria aconseguir que més joves amb ganes de treballar i temps i interès i tots els requisits que podríem dir que porta una agrupació o una associació s'unisquen a nosaltres per a treballar per Antella.
O sea, créixer i que ja se quede un grup estable, no? Ja, com en el cas de Asoju. Sí. No? Molt bé. Laura Jove. Nosaltres també tenim pensat en un futur constituir-nos com una associació, però el que més volem és ser un referent per al nostre poble, per a Bellreguard, i seguir fent activitats, que siga constant, seguir fent activitats. Molt bé. Voleu que també vos tinguin en compte, no? Quan se fa la programació, que vosaltres tingueu el vostre veu i vot. Molt bé. I en el cas de Soho, què és el que vol que es quede de regal o d'herència, no? Per a la generació que agafa el TESTIC. Bueno, nuestro propósito un poco era fomentar que el municipio estuviera vivo, ¿no? Que tuviera esas actividades, sobre todo hablando de la población juvenil, que a nivel general es donde más escasean estos socios alternativos, ¿no? Estas propuestas de actividades que estamos comentando. Y en municipios pequeños, como es el nuestro, a lo mejor en zonas de riesgo de despoblación, es importante que la gente joven tenga estas ofertas para, no sé, no había gente que venía menos a menudo, pero si tenía esta oferta de actividades y de ocio, acaba viniendo más, ¿no? Y al final todo eso repercute positivamente en el pueblo, en que haya pues ese movimiento para que se mantengan vivos. Básicamente serán los propósitos. Y como dices, sí, al final que quede un legado en el sentido de que estas propuestas no mueran, ¿no? Que continúen con relevos de diferentes generaciones, pues todo lo que se pueda, ¿no? Y esperem que sí siga. La veritat és que sí. Bueno, i ja havent-nos contat un poc, no?, tota l'activitat, com s'organitzeu, d'on va sorgir, passem ja d'explicar algo tan col·lectiu o tan, no?, tan a passar algo més personal, no? M'agradaria també conèixer un poc què vos aporta a vosaltres, com a persones joves, formar part d'una cosa així, o sigui, d'un grup de joves o d'una associació, no? Quins aprenentatges vos emporteu després de tot el que feu, no? Què vos aporta a participar en el teu municipi com una associació o grup de joves? Com a grup ens ha aportat el poder sentir que fem alguna cosa important per al poble. L'orgull de veure que hem preparat amb el nostre temps a la gent verdaderament els interessa. Amb el grup de joves aprenem o hem pogut aprendre a treballar en grup, a organitzar-nos. També hem pogut conèixer a gent, ens hem endut moltes experiències noves també, que no haurem fet si no haurem estat en el grup. Clar. O sigui, heu pogut, per exemple, aprendre a fer algo que no es pensava que podríeu fer, no? Preparar una activitat, no? O treballar de manera cooperativa. Sí. Diguem-ne. Molt bé. Bueno, nosaltres el que ens aporta ara és bàsicament pues, això, el que han dit. Conèixer a gent nova, saber aplegar acords. Tindre una meta i estar orgullosos d'haver dit, hòstia, l'hem aconseguit. Això també és el que volem. I també aprendre a buscar-nos nosaltres sols les coses. Perquè en un peu, en una camioneta, ja estem ahí nosaltres solets. Ja no hi haurà ningú que ens ajudi. Bueno, sí que hi haurà algú, però no tant. Tenim que ja aprendre a buscar unes coses, vosaltres. Que no heu d'esperar a que algú vos diga, no? Que heu de fer algo, que ho podeu fer vosaltres pel vostre compte, no? I el suport que vinga, que ben rebut és, no? Si vegem ajudar-vos, perfecte, però que vosaltres teniu el cabet i les mans per fer-ho, no? Mm. Molt bé. ¿Y a tú qué te ha aportado, Pedro, formar parte de una asociación? Hombre, yo a nivel personal he aprendido muchísimo, sobre todo de mis compañeras, ¿no? De trabajar en equipo. Evidentemente, haciendo tantas actividades diferentes, aprendes muchas cosas, porque al final estás haciendo muchas cosas distintas que a lo mejor, pues como decís, no te imaginabas haciendo. Pero yo creo que también lo que se aprende, o lo que yo he aprendido, es que como población joven, de manera organizada, como es de forma asociativa, ¿no? En este caso, acabas entendiendo que tienes cierto poder para cambiar las cosas, ¿no? O mejorarlas. Y eso, evidentemente, a nivel municipio, a nivel asociación, es importante, pero yo creo que también es importante que eso al final se puede trasladar más allá, ¿no? Y sentirte pues, un sujeto social y político, ¿no? De la comunidad en la que vives, vaya. Entonces, yo creo que eso es lo que yo ya me llevo para siempre.
Y han cambiado también como persona en ese sentido. Sí, sí. Hombre, 10 años. Molt bé. I tot això que us heu contat que és molt positiu, no? Perquè formar part d'un grup vos possibilita adquirir una sèrie d'aprenentatges i de coneixements i de competències per a la vida. Què recomaneu en aquest sentit a altres joves amb aquestes inquietuds també de voler organitzar-se per a participar, per a fer propostes interessants en el seu poble o en la seva ciutat? Pues nosaltres els recomanem que es mobilitzen, que tinguin aquests interessos de poder ajuntar-se en altres grups, en altres joves amb interessos i que tinguin l'oportunitat de crear, de fer activitats, de un poquet de tot el que estem parlant, però de que si tenen l'interès que no ho deixen per un altre dia, que ho facin ara, que aprovechen l'oportunitat. Molt bé. Que el moment és ara, que no és demà ni després demà, no? Que en qualsevol moment és bo per a participar, no? Molt bé. Nosaltres és que el que recomanem és que no tinguin por de fer coses, però que sàpiguen que hi ha que dedicar temps, tindre constància, molta consciència i estar implicats per poder tirar endavant. I sobretot que vagin de por a clavar la pata, que per això estem, per ensenyar-nos. Exacte. Recomanar la paciència sobretot, no? Molt bé. Yo recomendaría que si está la inquietud y están las ganas de hacer cosas, esos proyectos a lo mejor que quieres llevar a cabo, y estás rodeado también de gente afín a ti, que ya sois un grupo, que sois amigas, que sois amigos, que sois afines, hombre, yo creo que una asociación es una forma de llevar a cabo esos proyectos que de otra manera no podrías llevar a cabo, ¿no? Entonces yo lo recomendaría. Molt bé. Bueno, anem a fer lectura de més aportacions que han fet els vostres fans. Rurwepe diu que xulo, Joves MBM vos dona les gràcies i Punt Jove de Guadassuar també comenta fantàstiques experiències, tot un espí, gràcies. Bé, a mi la veritat és que m'han encantat totes aquestes recomanacions perquè sí que és cert que moltes vegades, no? Les joves que volen, no, o que estan un poc descontentes amb l'oferta d'activitats o de projectes que n'hi ha per a elles en els municipis, no tenen aquesta perspectiva juvenil i és de veure que si s'organitzen, se reuneixen i fan propostes, qui millor que per a les joves que estan fent aquestes propostes, no? Que se tinguin en compte la seva veu per a l'hora de programar-les, no? I en aquest sentit, Pedro, a mi m'agradaria, aprofitant, no, que tu representes una associació ja formal, constituïda, quines recomanacions faries a les nostres companyes d'Antella i de Berreguard que també han comentat i que tenen aquest interès i de constituir-se formalment com a associació, que estan començant ara a organitzar-se, diguem. Quines recomanacions li fas o quins consells els dones per a poder continuar en aquesta línia? Bé, jo us diria que és important tenir en compte a on se quiere llegar con estos proyectos o a qué público queréis llegar, qué queréis fomentar, pero creo que es todavía más importante que nazca de vuestras inquietudes y de vuestros gustos y de vuestros intereses, porque al final lo que nosotros aprendimos durante todo el proceso fue que cuanto más lo disfrutas, como grupo, como a nivel personal, da igual ya cómo salgan las cosas. O sea, no importa si tiene más afluencia o menos afluencia, si sale como esperabas o no sale tan bien como quería. Al final, que lo hayas disfrutado, yo creo que eso ya supone un éxito como grupo juvenil, vaya. Entonces, yo creo que es importante que nazca de vuestras inquietudes y de lo que queréis hacer realmente. Ese es mi consejo. Ya sabeu. Les joves d'Antella i de Berguard, heu de disfrutar de tot el que feu per a assegurar-vos la major probabilitat d'èxit en qualsevol cas. Molt bé.
I, bueno, voleu fer alguna aportació? O, si no, a mi també m'agradaria, aprofitant, no?, que esteu diversos, diguem, processos de participació, un grup de joves informats, una associació formalment constituïda, un grup que ara mateixa acaba d'iniciar-se en l'activitat participativa, que vos donem l'oportunitat ara mateixa, sí, de fer un al·legat, no?, de què haurien de fer les administracions o els professionals de joventut que vos acompanyen per afavorir que vosaltres, com a joves, pugueu participar. Què han de fer en aquest sentit? Oferir difusió perquè la gent tinga l'oportunitat de participar i de saber que estem ahí. Recolzament a l'hora de les dificultats i assessorament a l'hora de manejar-se i voler fer activitats. Bueno, des de la Manco com a administració, per a veure la vessant administrativa, pues, nosaltres pensem que la força per a fer les coses la tenen les joves, les persones joves, i que nosaltres simplement estem així per a recolzar-los, per a donar-los assessorament, val? I que no tinguem por de participar. O sigui, que a participar s'aprèn participant. I el que ha dit antes el jove de Reguard, que no hi ha que tindre por d'equivocar-se, que ens equivoquem tots, tots siguem persones, val? I que des de l'administració pues, tenen tot el nostre recolzament i que participant poden tenir la força per a poder canviar la seva realitat i la seva comunitat i que nosaltres tenim tot el recolzament que puguem. En les nostres eines, en les nostres ferramentes, anem a ajudar-los en tot el que puguem. Molt bé. Nosaltres el que volem és tindre suficients recursos per a ser acompanyats. I que creen i crear espais per a ser escoltats i que es facin cas. En aquest cas, per al·lusions, Gemma, tu per al·lusions vols comentar-ho? Sí, pensé igual que la companya Cristina, que ells són els protagonistes i són els que tenen que, si volen canviar alguna cosa, són ells els que tenen que canviar. Però sí que és cert que des de l'administració últimament està super de moda el tema de la participació ciutadana en general i el que té poder, el polític en este cas, el regidor o qui siga des de conselleria, sí que es tenen que apostar seriosament per dotar de recursos tant personals com econòmics. Perquè està molt guai que són les accions d'ells, però aquest acompanyament té que haver una persona acompanyant-los. I si en un municipi no hi ha una persona acompanyant-los, aquests processos, sincerament, és molt raro que si no hi ha un acompanyament i anar punxant un poquet, en aquestes edats pues, de naturalea no sorgeixen els grups. Sí que és cert que poden sorgir, però tens que anar ahí punxant. Entonces, ahí necessiten un acompanyament. Clar. I des d'on donen, pues, no sé, que donen recursos tant en acompanyament com en... perquè ells puguen també començar i es començarà sense tindre dependència de l'administració, que això tampoc pense que és correcte, que una associació funcione soles a base de les subvencions de l'administració pública, però que sí que, sobretot en l'inici, haurien d'acompanyar-los en aquest sentit. I després també trobo que des de l'administració la llei d'associacionisme contempla sempre, igual com ara en el registre municipal, el tema dels col·lectius que no estan associats, que no estan constituïts. Vale, però això ho posa en el paper, perquè després en la realitat no és veritat que un col·lectiu pugui funcionar igual que una associació. Sense, no sé si es poguera canviar alguna cosa d'això, perquè també frena molt el tema del paper, el papeleo, el constituir-se. Això frena molt i a lo millor poden sorgir grups informals en un moment determinat i després desapareixen. Està contemplat, però la pràctica no la veig. No sé si es podria fer també alguna cosa des de l'administració. Clar, en aquest sentit, no? Tant els joves, no? L'agrupació local Jove d'Antella com l'agora Jove de Berreguard necessita el millor o se planteja fer així un pas a constituir-se com a associació per continuar per a continuar aquest creixement. Sí, el creixement i també perquè es veuen també un poc obligats també a constituir-se, perquè si volen participar en un projecte de subvencions necessiten un CIP.
no sé, que està molt guai que tinguin al final aquest objectiu, però a voltes frenen moviments perquè a lo millor no tenen aquesta necessitat de constituir-se, però que sí que volen fer coses. Per ahí va la meva reflexió. Clar que sí. I benvinguda siga, per suposat. I Pedro, què hauríem de fer en el teu parer? Yo creo un poco lo que se está comentando, ¿no? Que esté ese asesoramiento, ese acompañamiento a nivel económico, que está el problema de si no eres una asociación no puedes recibir esas subvenciones. Entonces yo creo que eso es importante, pero que, como se ha comentado también, hay que perder de vista al final que como población joven necesitamos nuestra autonomía y nuestra independencia para liderar esos proyectos y que seamos el grupo motor de los proyectos. Pero vamos, en nuestro caso, sin el asesoramiento y la ayuda no hubiéramos podido tampoco llevar a cabo todo lo que hemos hecho. Entonces, yo creo que eso es importante. Genial. Doncs, bueno, fins així hem arribat, però si voleu afegir alguna cosa més, esteu convidades a... Bueno, és el moment també de si voleu promocionar-se. En el cas de l'Agora Jove, havia dit que tenia xarxes socials. Si voleu, vos podem ara deixar un poquet per a que parleu d'això, que digueu les vostres xarxes socials, que vos puguen conèixer una miqueta més. Pues en el nostre cas tinguem un Instagram i tinguem Facebook, per a així les persones majors també poden estar informades. El Instagram és agrupació en minúscula tot /jove/ Antella i en Facebook és agrupació local jove d'Antella, en les primeres majúscules. Esteu convidats a seguir-nos i a assabentar-vos de totes les activitats que fa l'agrupació. Genial. Mira, en el chat Ruepe es riu per el que acabes de dir, perquè sí que és cert que potser el Facebook ja a les noves generacions ja no el fem servir massa, no? Però tot un detall que tingueu, xarxes socials també per a les persones que no són tan joves, però que ho són encara, per a poder seguir la vostra activitat. Si voleu també per el chat, que vosaltres també podeu escriure, si voleu escriure també el Instagram per a que, bueno, ho heu dit, no? Però si voleu, podeu escriure-ho per ahir. En el cas d'Agora Jove, quin seria la vostra adreça per a que vos puguem conèixer més? En Instagram és agora.juvenil. Molt bé. Genial. I en el cas de Pedro, com podem conèixer l'associació? Nosotras estamos en Instagram y en Facebook también, como Asoju el Olmo, en los dos sitios. Asoju el Olmo. Genial. Molt bé. Doncs si no tenim cap pregunta més, no voleu fer ninguna aportació i el nostre públic segur que està super entusiasmat de tot el que ens ha contat ara, doncs fins ací el Twitch d'avui. Esperem que us hagi semblat igual d'interessant que a nosaltres, que segur que sí, aquestes experiències que ens ha contat l'agrupació local jove d'Antella, l'Agora Jove de Berreguard i l'associació juvenil L'Olmo. I ens veiem la propera setmana, val, amb un nou tema al canal de Twitch de l'Ibach. Així mateix recordar-vos que per a mantindre-vos assabentades de les novetats podeu seguir l'activitat de l'Ibach a les nostres xarxes socials, d'Instagram i Facebook també. I així mateix al canal de Twitch, donant-li a seguir i activant la campaneta de notificacions per a que sempre que tinguem un nou programa esteu directament assabentades. Així que, de nou, moltíssimes gràcies per la participació de les nostres convidades, a tota la nostra audiència i fins a la propera setmana. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Si voleu dir-los algo, és el vostre moment. Estem així llegint les últimes aportacions, molt bones experiències. Diu el Casiles, Elvira XJ, moltes gràcies, ha sigut un gust escoltar-vos. Ruepe, moltes gràcies per compartir les vostres experiències. I ja teniu un club de fans. Molt bé. Ens quedem amb ganes de conèixer a les joves de Guadassuar. A la propera, ja sabeu. Thank you.
o a d'actius també s'ha d'unir a la conversa. Molt bé, doncs fins així. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Necessitem molt el millor en tot allò que se proposeu com a agrupacions i com a associació juvenil. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies.